A aquesta hora, moment de saludar en Bru Esteve. Bru, com estàs? Molt bé, la Marta. I quina entrevista. Que tan... Bueno, com ha anat? Perquè no us escolto gaire quan no... Ara... Bé. Ara t'ho respondrem i t'ho explicarem. Reincorporem també en Joan. Joan, bona nit. Com estàs? Com ha anat, Joan, l'entrevista? Jo, sincerament, tampoc hi era, eh? Vull dir, no... Joan, sí que hi eres. No, vull dir, el meu cos hi era, però el meu cap estava a un altre lloc. Ja t'entenc. Sí, com sempre. A veure, igual, sorprèn-nos on estava el teu cap i en què estàs pensant en aquests moments. Doncs el que hauríeu d'estar pensant vosaltres també, que avui toca la secció que tots estem esperant. Quina avui, secció? Quina secció? A les ones de Catalunya Ràdio i en directe per TV3. Bueno, en directe... Torna. Coses de micos! Que és bona, eh? Que és bona, sí, aquesta cançó. De moment, el millor que hem fet avui, aquesta secció. Ai, aquesta sintonia. Tan malament ho han fet els entrevistats. No, en tot cas, suposo que els nostres més fidels feligresos deuen recordar les famoses seccions que hem estat fent informatives. Història, amb història de la ràdio. No, i de la tele, i de Spotify, i de tot arreu on som. Però, bueno, pels qui sigueu nous, hem de recordar que en temps pretèrits vam parlar de la divisió d'una colla de ximpanzés a un parc natural d'Uganda, per exemple... El SIDA va arribar a l'espècie humana després que un caçador la contragués d'un simi, i de tot això hem parlat. Sí. Mira, escolta'm, és... Si és tot el que tenim a oferir, fer el mico a Catalunya Ràdio... És una mica el que serà avui, perquè fem coses de micos, us parlarem de primats, us parlarem de micos, goril·les i papions. Sabeu els papions? Són aquells que tenen com el nas gros. I que estan tot el dia fent el soroll aquest d'en Joan. Nois, quines ganes que tinc de riure amb vosaltres. No, Juliana. Companys, va, comencem ja. Doncs, espavil. Comencem, doncs. Quin ritme, eh? No baixa. Avui ens centrarem en Àsia. La primera notícia del dia ens fa pensar en el tema dels micos. Ha passat al Japó, eh? Tingueu en ment que som a l'any 2021. Gràcies, Joan. I que portem no sé quantes dècades de lluita feminista i justament avui ha passat això. Nochi no...人たちの人たちもこの旗連れを訪ねた時にああうちのお父さんが植えたんだなお母さんが植えたんだなということが分かるように、みんなの植えた人のサインをプレートに刻んで永遠にそれが保存できるように。 A mi em sembla escandalós. És fort o no és fort? És fortíssim. Fort o no? És bastant fort. Sí. Aviam, també et diré, pels que no som otakus, que jo sé que aquí hi ha gent que domina bé el tema del japonès, però pels que no som otakus, m'agradaria que es traduís. Sí. Jo he entès pel to que era greu, però... I aquí tenim en compte tothom, que hi ha les incompreses. Per això ho hem posat al traductor i el que diu és això. En Roger Carandell és un tanoca. Que bona, eh? Que bona, sí o no? Dues coses a dir. Li ha fet riure. La primera, perquè duc màscara, però el que s'està rient aquí darrere no ho sabeu. La segona, traductores borratxes no les volem a Catalunya Ràdio. També sorprèn com en català tot resumir en tan pocs segons. Ja passa, eh? Tota la xapa que ens ha fotut el japonès davant. Bueno, ens hem pres una petita llicència còmica amb molt en Joan. Còmica. Sí, bueno, però aquest tema no fa ni una mica de gràcia. No. Vale, no sé per què aquesta música, perquè no fa riure el tall que hem sentit, que nosaltres no en tenim ni idea de què deia perquè no sabem japonès i l'hem trobat per internet. El cas és que el protagonista de la notícia era... Toshihiro Nikai. El coneixeu? Sí, amic del programa. Pels nostres espectadors micos. És el líder del Partit Liberal del Japó. I sabeu què han proposat els micos? Fort, eh? Del Partit Liberal Democràtic del Japó? No sé. Són tots uns micos. Que per primera vegada les dones puguin anar a les executives de partit, però sense parlar. Només hi poden anar a mirar. Fort o no? És racista posar música de Nintendo? No sabia que era de Nintendo. A veure, ho trobo molt fort, si és veritat. Vull dir, confirmeu-me la dada, sisplau, perquè... Fonts fiables. La BBC ho deia, la BBC. I jo estic indignat, i no només com a home, sinó també com a persona humana. Sí, mireu, us porto dades d'això que ha passat al Japó. La mitjana del món és que un 25% de representants polítics siguin dones. Al Japó, només 46 de 465, menys d'un 10%. Per favor, la mare del Tano. Chichi no, arigato! Joan. Ah, ja.
Bueno, el senyor aquest de 82 anys, que és el que parlava, ha dit que vol una perspectiva femenina a les reunions de partit, i per això les dones, després de no sé quants anys de partit, podran assistir-hi, però ja us ho ha dit en Joan, en silenci, i les opinions les hauran de donar després de les reunions. Un cop s'acaba... És molt fort. A veure, m'interessa l'opinió com a persona humana i també com a dona, Juliana. A veure, especialment com a dona, no, perquè les opinions es donen després. Vale, perdona, Juliana, era broma. Boníssima broma, és boníssim com aquí s'inclou la dona en tot moment. Jo l'únic que diré és que matxet al matxot. Sigui japonès o sigui a Catalunya Ràdio. Especialment diré més si és a Catalunya Ràdio, perquè són els que em toquen de prop. És a dir, matxet als matxots que sou vosaltres. A tots. Val, bueno, la conclusió, in conclusion... Mira, tornes a fer un so estrany i pararem. Al Japó, algunes persones hi fan coses de micos. I parlant de simis, què, la policia? Un moment. Ojo, que estem entrant en un jardí complicat. No has de patir, Roger, pateixes. Perquè no estem parlant de les imatges que s'han vist arreu de l'estat. No estem parlant d'això. No. Quan parlem de micos i de goril·les i de policia, ho fem per aquesta notícia. Tailàndia, any 2010. Hi sou? Hi és el vostre cap i és el vostre cos? La policia del país troba un mico ferit i l'adopta. Fins aquí tot bé, no? El mico es diu Santisuk, que vol dir pau en tailandès. I aquest animal el vesteixen cada dia amb un uniforme policial fet a mida. Ai, per favor. El mico acompanya cada dia els policies al sostre del cotxe patrulla dels agents tailandesos i ajuda a la ciutadania a recol·lectar cocos i altres coses simpàtiques. Sí. Que monos els monos de la policia, no? Sí. Que simpàtics aquests agents de policia, no? Doncs, evidentment, no! Venia el gir, eh? Bueno, venia el gir. No us heu esperat, eh? Fins ara semblava tot molt mono, però segons va admetre la mateixa policia, l'única funció del mico era emblanquir la imatge dels agents en una zona on havien estat molt durs amb la població, que a més és de majoria musulmana. I quan els micos es van adonar de que els estaven utilitzant, la por va canviar de banda. Notícies del 2020 totes. Un mico addicte al sexe ataca una dona mentre altres micos roben un pare i un fill. No. En un mateix dia. Anem molt forts, eh? Sí. Voleu saber més cosetes de l'Àsia? A veure, sí, Joan. Sí, sí. Donald Trump tindrà una guàrdia especial de policies armats amb catapultes per protegir-lo dels atacs dels micos. Què, els micos, de moment? Es van adonar que els utilitzaven i va passar també això. Un macaco mata un bebè de 12 setmanes. No, de què rius? Perdó, és que... És que no fa gens de gràcia. No fa gens de gràcia. Juliana, no, sembla que no. La paraula entenent... macaco, la paraula macaco, estarem d'acord. Sí, però ha matat un bebè de 12 setmanes? A mi em fan gràcia aquestes coses. Sembla que no ho ha après la lliçó. A veure, digues. No ho ha après o no? Bueno, sí. No sé. Posa'm els micos, no? En conclusió... No! Mira, no us fiqueu amb els micos, que són molts. Molts. Hi ha més micos que humans, pràcticament, i es poden organitzar. I si us comporteu com goril·les, és possible que els petits macacos us facin la vida impossible. I si en toquen a un, els toqueu a tots, eh? Sí. I ja sabeu que estic parlant i amb qui estic parlant. Sí, que t'entenem. Perquè qui sembla misèria... Sí. Recull ràbia. Què m'he dit? Ai... Joan. Tot el sentit avui, això, nois? Sí. Bueno, tot el sentit i tot el silenci. Demano, sisplau, coses uns moments. Coses de micos, aquí adolescents. M'he estat aquí apuntant un comunicat que m'agradaria fer públic en aquests moments. Adolescents XL no es posiciona ni a favor ni en contra de tot el que acaben de dir aquests dos personatges, en Joan Grivé i en Bru Esteve. Bàsicament, perquè com que no he entès res, no sé si ho podem subscriure o si no ho podem subscriure. Vols que t'ho digui miconiar? En futures ocasions de coses de micos, quan diem micos, volem dir realment micos? Qui va ensenyar a fer el soroll de mico i l'idioma de mico en Joan Grivé? O quin tipus de mico s'assembla a cadascun dels membres d'aquest programa i per què en Joan és l'orangutan aquell de pèl roig? Sabeu que estan tot el dia... Ai, sí, que mono! Sí, m'encanten. Doncs això és el que sabreu del futur. De moment, avui ja hem dit tot el que havíem de dir. I tant, que hem dit tot el que havíem de dir. Massa que s'ha dit. Ho deixem aquí. Gràcies per tot i fins aviat. Tot això i molt més a Coses de Micos. Sí, mira, escolta, el coneixeu? No us fiqueu amb els micos.